Continuem amb la 50a edició de la Fira del Llibre de València i anem a parlar de cultura popular. De cultura popular, fantasmes i apareguts. Parlem del llibre Fantasmes al Palau d'Ivan Carbonell i Iglesias, que ha guanyat el Premi Bernat Capó d'enguany i que ha sigut publicat per Edicions del Bunyent. Ivan, benvingut. Canvi de registre, eh? Canvi de registre, de novel·la juvenil, novel·la d'adults, per a investigació, sí. Vinga, Fantasmes al Palau. Sí. Què trobem així dins? A veure, el títol està bé, perquè reclama l'atenció, però no fa una idea del contingut, perquè el contingut va més enllà dels fantasmes. No és Raimunda del Palau de Linares. Anem a veure. No, perquè ixen els nostres fantasmes. Això no és nostre. Correcte. Ixen les nostres històries de fantasmes, ixen els nostres castells encantats, els nostres monestirs xifrats i, a més, altres tipus d'espectres i de misteris del món ocult, no?, i paranormal. Hi ha històries de bruixes, hi ha històries de cementeris, com el cementeri maçònic de Bunyol, hi ha edificis associats a la tragèdia, hi ha paratges valencians encantats, hi ha aigües màgiques, és a dir, que hi ha un repertori també de personatges històrics valencians associats a la màgia, a la bruixeria, personatges que existiren, com Arnau de Vilanova, Sant Vicent Ferrer, el marquès de Villena, de manera que no és només un llibre sobre fantasmes, que també, perquè parla sobre els casos de fantasmes, sinó que a més va a través de la cultura popular, la bruixeria, les curacions màgiques, i fins i tot hi ha un capítol dedicat al contacte amb altres sers d'altres mons, com els extraterrestres o els intraterrestres, entrevistes que he fet a persones que m'han contat les seues experiències. No? De manera que és un camp molt ampli, que va des de la cultura popular fins als fenòmens que no tenen explicació. Anem a parlar de continguts. El llibre està estructurat, com tu has dit, en una sèrie de capítols temàtics, però quines històries o quins fenòmens o quins personatges destacaries del llibre? Em costa molt quedar-me amb una part del llibre, perquè és un llibre molt profund i hi ha moltes històries però a les quals... Si tingués que fer eixa tria per a que el lector s'enganxi, si em quedara amb alguna, amb algun capítol, em quedaria, per exemple, en un lloc com el castell de Benissanó, que és un lloc molt desconegut i que atresora, per una banda, un episodi històric, com és un ball entre el rei de França, que estava presoner allí, i les filles del senyor del castell. És un fet històric, suposadament històric. Després tenim relats que ens parlen sobre presències que habiten al castell, una història de dolor d'alguna dona que es queda en les masmorres del castell i que encara sembla ser que camina per allí i encara deixa anar udols de por. I encara avui en dia tenim casos tan estranys com un fotògraf que fa una fotografia i se li apareix una forma d'energia en aquell negatiu que va fer en una sala en la qual ell estava soles. No? De manera que en un sol lloc, que és molt valencià i que sovint és molt ignorant, com el castell de Benissanó, tenim molts dels elements del llibre reunits. La història, la llegenda, el succés paranormal... I tens una, només un carrer de València, en un edifici, que han hagut molts morts i que jo tinc alguna cosa que veure en història. Eres el protagonista de... No, però vaig dedicar-me la temporada de la meva vida a estudiar el cas de Gracia Imperio. Ah. I Gracia Imperio va morir al carrer Tresfort, que se deixa a casa. I no només això, sinó que en aquell carrer maleït, en aquell edifici que tu coneixes molt millor que jo, continuen produint-se fets luctuosos i tristos. De fet, després d'aparèixer el llibre, encara s'ha produït algun succés més misteriós. No? Són sovint aquests carrers de València que ignorem i que han atresorat una sèrie de successos estranyíssims i molt curiosos que el llibre repassa. No? Mm. T'has referit al carrer Tres Forques, però també el centre de València, el nostre centre històric, en eixe Palau de la Generalitat, en eixe camí que va des de les Torres de Quart, les Torres de Serrans fins al Palau de la Generalitat, hi ha un fum d'històries antigues i modernes, d'aparicions, de fantasmes, que jo crec que són ben interessants de conèixer i que el llibre pretén difondre. I a banda també dediques un capítol que enguany que este, al Sant Calce, al Graal, sí. Enguany que celebra un centenari. Efectivament, és segurament el símbol més important que tenim a València, l'objecte de la sinodologia més espectacular que hi ha. Ara sí que està donant un poc d'importància, però seria molt bo i molt positiu que els valencians conegueren la trajectòria del Graal, com arriba el Graal ací, per què podria ser realment el Graal de Jesucrist, i que coneguen com es va salvar durant la Guerra Civil, com desapareix i com reapareix. No? És una història que hauria de ser coneguda, que ara se li està donant un poc més de la importància que té, però vaja, que a mi em sembla apassionant, no? Aquesta inscripció que té el Graal valencià, que apareix en les obres de la matèria de Bretanya, en les seues successives històries, no? Em sembla un objecte tan interessant que simplement és apassionant. Has nomenat abans una sèrie de personatges històrics, sí. Com Sant Vicent Ferrer, però has nomenat molt fonamentals, que sí. Una que és Arnau de Vilanova, i l'altre és el marquès de Villena, Enric de Villena. Sí. M'agradaria que parlés un poc d'ell, perquè el marquès de Villena, que fa un llibre de l'art estissòria... És un personatge apassionant, tu el coneixes molt millor que jo, però són personatges que sovint coneixem de nom, com per exemple Arnau de Vilanova, pel fet de l'hospital, no? O el marquès de Villena,
però que no coneixen les seves biografies i són apassionats. No? El cas d'Arnau de Vilanova era un metge reputat, tenia la confiança de reis de la Corona d'Aragó, però és que a més resulta que el seu tracte amb la nigromància sembla ser que era bastant estret, no? Hi ha obres associades a ell que són molt estranyes. I després l'altre personatge és el marquès de Villena. A la seva mort, la Inquisició crema moltíssims llibres màgics que hi havia a sa casa. No? És un personatge fascinant. I quan llegis les seves obres, conforme molt bé has dit, hi ha fragments en què, sincerament, et quedes absolutament descol·locat. No? Un llibre apassionant, apassionant. Fantasmes al Palau, però ara tornes a la literatura de ficció. Clar que sí, això no puc deixar d'estar. A mi la investigació m'encanta. Presentar-me al Berna Capó era un repte perquè és el premi més important que hi ha d'investigació i publicar a Missions Bullient sempre és un privilegi, però clar que sí, la narrativa juvenil, la narrativa d'adults és la meva autèntica passió, de manera que ja estarem treballant pront en això. Ivan Carbonell, un plaer. Moltes gràcies per haver vingut així, per haver-nos portat els fantasmes al Palau, però els fantasmes valencians. Correcte, els nostres fantasmes. Gràcies.